Avui a l'espai de l'entrevista a les Terres de l'Ebre encara en unes setmanes clau per al turisme. Amb l'inici de juliol arranca la temporada alta, però també s'obren molts interrogants. Com se presenta aquest estiu, quin perfil de visitants ens arriba o si l'eclipse solar del mes d'agost pot convertir-se en un revulsiu per al territori. Avui en volem parlar amb Daniel Braser, secretari general de la Federació Intercomarcal d'Hostaleria, Restauració i Turisme. En aquest cas ens ocupem del territori ebrenc. Daniel, molt bon dia i benvingut. Bon dia, Diana. Moltes gràcies per convidar-me un cop més. Moltes gràcies a tu per atendre'ns un cop més. Daniel, cada inici de juliol feu números, mireu reserves, compareu temporades. Quin pols té avui el sector? Aquest any tenim... A veure, la sensació és com els anys anteriors, és a dir, que serà una bona temporada, però tenim l'incertesa d'aquesta situació geopolítica a nivell mundial que avui tenim la pau i demà tenim una altra vegada de guerra. Llavors, està la gent molt esperança també què passa fins a darrera hora, amb reserves de darrera hora. També el tema de les pujades dels preus. Avui mateix tenim la pujada del 21% també a la benzina, la llum, és a dir, són molts condicionants econòmics que també la gent també ha de mirar-se també la butxaca encara que sigui l'estiu, no? Però en principi les previsions són repetir més o menys el mateix de l'any passat, amb aquests punts d'incertesa. Quan parlem d'ocupació i ara aquests inputs que ens has posat sobre la taula i que has anomenat, això vos preocupa que al final totes les places no s'omplien? A veure, el turisme que ens ve a Terres de l'Ebre, per sort és un turisme de caràcter familiar. El desplaçament que hi ha són molta gent que té segones residències o gent que es desplaça en vehicle propi. Tenim també l'aeroport de Reus, que també compleix una funció que també ens aporta turistes, però sobretot és gent que pot venir de València, de la pròpia Catalunya, i després doncs, holandesos, francesos, que ja estiuegen a la zona i que no s'estan pas quiets i que es van movent pel territori. Aquest és una miqueta el perfil que tenim, i jo crec que aquests que poden posar sobretot el tema del preu dels combustibles, que al final és un tema que tothom mira la butxaca, perquè clar, la pujada del 21% d'IVA aquí ara és significatiu, no? No, és així mateix, no? Ara mateix has fet una breu pinzellada de qui ens visita a les Terres de l'Ebre. M'he quedat amb el públic holandès. No era coneixedora. Bueno, jo crec que són diferents, són els països que normalment ens estan visitant i que molts tenen segones residències, i jo crec que aquest any hem tingut o tindrem, perquè encara no ha passat, tenim el tema del Tour, hem tingut el Papa, hem tingut tots els festivals, hem tingut la Fórmula 1, hem tingut les motos, i portem un mes de maig i juny, vaja, jo crec que molts països del món, des de l'àmbit turístic, estan desitjant tenir un top 10 com el que hem tingut aquí. I això és irrepetible. Això és irrepetible. Sí. Ara, amb tots aquests esdeveniments de primera línia que acabes d'anomenar, clar, me ve en seguida, així més a nivell territorial, no? El que s'ha parlat de la poder veure amb certa qualitat, amb una gran qualitat durant aproximadament, ens mourem en una forquilla d'un minut, un minut quart, un minut 37 minuts de l'eclipsi del 12 d'agost. Sí. Com ho veieu vosaltres? Com ho analitzeu? A nivell de promoció de l'esdeveniment, o sigui, és un fet que fins d'aquí no sé quants cents d'anys no podrem repetir-lo, és un esdeveniment únic, i jo crec que des del punt de vista dels ajuntaments, tot el que s'està envolcant en temes d'informació, treballant molt també amb les escoles, és a dir, donant-li un valor també pedagògic, que al final també els nanos són els que activen que després la família es desplaci als llocs i vegi coses, no? Perquè al final... És així. Al final estem en ple mes d'agost, estem en un mes molt calorós, que la gent el que busca és també sortir, i jo crec que el que se'ls ofereix aquí de Terres de l'Ebre, sent un dels punts on es podrà veure millor l'eclipsi a tot Catalunya, jo crec que és bàsic. I torno a dir, aquí la gran feina que està fent
Diputació de Tarragona, però sobretot els ajuntaments treballant a l'àmbit pedagògic, didàctic de l'esdeveniment, doncs jo crec que serà un èxit. I jo crec que aquí podem parlar que el tema dels allotjaments ho estan treballant molt, estan treballant també el tema d'ofertes, hi ha moltes reserves també. Ja venen de per si, altres vindran doncs, específicament, a més, és la primera quinzena d'agost, ja sabem que aquí com van les tongades a l'hora de fer les reserves, primera quinzena i segona quinzena, vull dir, agafa just al final de la primera quinzena, i jo crec que per lo que és un al·licient més per poder venir aquí a Terres de l'Ebre i poder disfrutar, tot i que sigui d'un minut, minut i mig, no? Allotjament i establiments us han traslladat algun tipus d'informació, sinó de com s'estan preparant ells. Però els establiments, no, ja ara no parlo del turisme. Sí, no, els establiments estan traslladant que el que és el tema de reserves, és les reserves, com sempre, el que passa que estan demanant informació als allotjaments sobre el tema de aquí ens hem informat, és a dir, perquè la gent s'està informant on pot veure millor l'eclipsi, amb la qual també a l'hora de buscar un lloc on allotjar-se també ho fan també en funció per no haver-se de desplaçar molt, perquè el tema de la mobilitat és un tema de que aquests dies, el dia que sigui l'eclipsi el 12 d'agost, la gent es mourà tot, és a dir, tant els que estiguin allotjats com passavolants, és a dir, la gent es desplaçarà aquí a Terres de l'Ebre per poder veure al minut i mig aquest, tinguin allotjament o no tinguin allotjament. Això està clar. Si aprofiten per anar a veure el dia, doncs, per veure el territori i poder banyar-se, poder gaudir de la gastronomia i gaudir dels espais del patrimoni que tenim, tant cultural com natural, doncs jo crec que podem anunciar que anirà molt bé. Després falta que no estigui núvol, Sí. Aquesta és l'altra. Això serà una altra. Això ja ho veurem. Això ja en parlarem, Daniel, ja en parlarem. De totes maneres, no anéssim a cridar al mal temps. Anem a pensar que hi haurà una visibilitat excepcional. 100%, sí, que tothom podrà entrar i sortir feliçment. I Daniel, a veure, quant de temps portes tu com a secretari general de la FICT a les Terres de l'Ebre? Doncs mira, vam constituir-la just quan vam acabar la pandèmia, tot just aprofitant que les associacions dels gremis d'hostaleria i restauració de Terres de l'Ebre formen part d'una altra entitat que és la FIR, a nivell de Catalunya, i el que vam voler fer és dotar-los de personalitat pròpia aquí a territori i aquí anar amb una veu, ja que havia costat tants anys que anessin junts, la pandèmia els va juntar, per les desgràcies que vam tenir al sector de l'hostaleria, restauració i turisme, amb el tancament es van ajuntar i fruit d'aquella raó d'anar tots a una, doncs es va consolidar la idea de crear una FIR a Terres de l'Ebre i treballar aquí amb una veu que és el FIR Terres de l'Ebre, no com a FIR, sinó com a FIR Terres de l'Ebre. Llavors, de quants anys estem parlant? No m'ho facis comptar. 6 anys. Estic parlant des de finals del 20, principis del 21. Però tu has estat vinculat i podem dir que coneixes el perfil del turisme a les Terres de l'Ebre des d'abans. Sí, perquè abans del 21 i aquí ja teníem entitats associades i aquí ja feia temps que ja estaven treballant i col·laborant amb elles. Ha sigut el fet de crear-se la federació que al final tens una visió molt més de conjunt i no més individualitat. És a dir, amb Deltebre ja feia molt temps que hi treballàvem, amb Amposta ja feia molt temps que hi treballàvem, és a dir, teníem referents de Tortosa, però ha sigut després amb la pandèmia que hem conegut la Ràpita, doncs Camarles, l'Ametlla, al final es tracta d'anar sumant, no? Te faig tota aquesta reflexió perquè te vull preguntar, des de la teva experiència, com ha evolucionat el perfil del turista que ve aquí al territori? Què busca? Què vol? Què ha canviat? Mira, la visió que tinc jo amb els anys és que abans Terres de l'Ebre va ser la gran descoberta arrel de la pandèmia. La gent no coneixia el que era Terres de l'Ebre. La gent a partir de Salou cap a baix pràcticament no es desplaçava, realment. És així. I era gent que quan venia aquí i ho descobria, ja s'hi feia. Hi havia molta gent que venia el tema del parc natural del Delta, la manera que s'ha treballat, com s'ha posicionat a nivell mundial des del punt de vista de sostenibilitat, de turisme regeneratiu, com s'està treballant,
tot això el que ha portat és que era un turisme de qualitat, gent interessada en el que anava a fer, és a dir, no eren passar volant, sinó que venien a veure realment com s'està treballant, el tema de l'observació d'ocells, el tema de les plantes, el tema de la història, el tema de la batalla de l'Ebre. Aquests eren els al·licients. A partir de la pandèmia, quan no podem moure'ns gaire, doncs la gent descobreix tot el patrimoni natural que hi ha aquí a Terres de l'Ebre, les platges, els paisatges magnífics, com està cuidat tot, i sobretot el patrimoni històric, no?, que era una miqueta... I clar, s'han de desplaçar els desplaçaments curts i llavors la gent és quan ho descobreix. A partir d'aquí s'ha anat consolidant i jo crec que des del 2021, que és quan podem dir que s'acaba la pandèmia i la gent comença a poder-se desplaçar com Déu mana, tenim turisme actiu, turisme patrimonial, turisme cultural, turisme de natura, turisme gastronòmic. És a dir, al final no només ho han descobert els de fora, sinó sobretot un dels quarts catalans. Jo crec que és la gran fita del Terres de l'Ebre és que els catalans no eren conscients del que teníem. Bueno, jo crec que la pandèmia també ens ha posat hem descobert el país que tenim, perquè això podem dir el mateix respecte al Pirineu o Terres de Lleida, no? Vull dir, és una gran descoberta arrel de la pandèmia. I la gent són grans fites que dins la desgràcia que ens va portar la pandèmia a tants mesos tancats, són descobertes que quedaran per sempre. El que hem de fer saber ara és com ho gestionem i gestionar-ho bé. Mira, relacionat amb aquesta qüestió, durant molts d'anys, al principi, se sentia a dir, s'escoltava, anar a les Terres de l'Ebre, el turisme a les Terres de l'Ebre està molt bé perquè són molt baratos. D'aquí vam passar a qualitat-preu, Terres de l'Ebre molt equilibrada. Comencem a ser competitius realment a nivell turístic o encara hi ha una infravaloració que diria que naix de nosaltres mateixos? Sí, bueno, és que no valorem el que tenim a casa. Aquest és el gran problema que tenim sempre. Vull dir, hem de posar en valor, i sempre això els dic també a les associacions, poseu en valor el que teniu i el que feu a dintre del territori. Si no, després aconseguir associats i que els establiments vegin el que s'està fent i posar en valor el que s'està fent. És a dir, moltes fites s'aconsegueixen per la unió de moltes associacions, això és el que ho de dir, si ara tindrem, la gent pagarà menys impostos a les societats és perquè treballem junts, perquè tenim una patronal que treballa amb això, doncs al final és la unió i hem de posar en valor el que fem a casa nostra. I ho estem posant en valor, Daniel? Quina és la teva sensació? Es comença a posar en valor i jo crec que aquí tenim una gran força que és a través la força municipal d'aquí, Terres de l'Ebre, jo no hi trobo comparació fora d'aquí. És a dir, el que es penten, el puix que fan aquí molts ajuntaments per posar en valor territori, patrimoni, gastronomia, establiments, és a dir, es volquen i treballen molt amb els establiments de proximitat. Al final és això que busquem perquè si se'ns moren els establiments de proximitat, el nostre comerç, la nostra restauració, què tindrem? La gent marxarà, ens trobarem allò de la famosa despoblació rural, la Espanya vaciada, doncs que no anem a Espanya vaciada, perquè també a Catalunya tenim una Catalunya buida. O sigui, hem de procurar de prou equilibri als municipis, als territoris i al queda empresarial perquè la gent no hagi de marxar. I això s'aconsegueix tenint uns bons mitjans de locomoció, és a dir, el tema de mobilitat, facilitar la mobilitat i facilitar la mobilitat, doncs, evitarem que la gent no tingui que marxar, vivenda, etc. Ara estic, perdona perquè ara et canviaré de registre, però ara estava pensant en que, clar, tot canvia i les vacances canvien, però és que el que està canviant és el clima, la calor, com afecta i com obliga a reinventar-se a tot el teixit turístic del territori. Aquest any, ja com el segon any, però sobretot aquest any, la Generalitat ha incidit amb el tema de treballar en el tema de la calor. Quan veiem els mapes del temps, veiem les temperatures que hi ha i treballar fora, en el cas de la restauració, les terrasses, activitats en natura, tot això, és molt complicat. Llavors, crec que hem d'anar a resoldre el tema d'horaris, perquè si no és molt complicat poder treballar i sobretot inversió des del punt de vista de
que el nostre personal es trobi còmode treballant, posar vaporitzadors a les terrasses, que portar una roba que puguin treballar i no vagin així enxuats, que les cuines puguin treballar el millor possible, perquè si la temperatura fora és la que és, imagineu-vos a les cuines, no us arribeu a pensar. Valorar la feina que s'està fent per part dels treballadors i del personal, posar-ho en valor a l'hora de treballar, perquè és molt complicat treballar amb aquestes temperatures. Jo crec que hem passat d'estar plovent cada dia durant un mes a temperatures que una hora de calor, sí, una hora de calor una setmana, una altra setmana. Ja hem vist també fora d'aquí, doncs, Dinamarca, Eslovàquia, 40 graus. Aquí sí que no tenim gaires acondicionats. Aquí, gràcies a Déu, doncs, en tenim. El que passa que hem de treballar i hem d'adaptar-nos als horaris perquè ja hem vist al mes de maig que ja més de juny les temperatures que feien que eren propis a juliol i agost. Per tant, el canvi climàtic és clar i qui no vulgui assimilar la realitat doncs va molt perdut i el que es tracta és de poder-ho adaptant-se als horaris de les activitats. Daniel, que se'ns tirarà el temps a sobre i no voldria... L'última pregunta ja, que ja arribem al final. A altres zones d'Europa, i això volia preguntar-te-ho perquè m'han curiosit, se parla de turismofòbia. Aquí això existeix? A on? A les Terres de l'Ebre. El fet que tinguéssim tanta natura, parcs protegits... Jo, gràcies a Déu, el que he vist a Barcelona o el que he viscut a Barcelona amb aquest concepte encara no l'he vist a Terres de l'Ebre. Ara, hem de treballar-ho i hem de cuidar-ho. Perquè si això es converteix en una quantitat de gent ingent, i perdona l'expressió, doncs al final el que hem d'aconseguir és la desestacionalització, desestacionalitzar. El que porta la temporada és que el calor cada vegada en tindrem més, les temperatures cada vegada seran més altes, però la temporada a l'hora de treballar sempre és la mateixa. Llavors, aquí hi influeixen tant les empreses, però sobretot les famílies i les escoles. Mentre les escoles totes tinguin, acabin l'estiu, la temporada a l'escola, a la mateixa època, les famílies van a les vacances quan es fa la festa. No és França. A França ho tenen d'una altra manera. Potser seria qüestió de començar-ho a pensar, i per això vol dir canviar moltes coses, tant la manera de viure, treballar a les empreses, treballar a les escoles, són molts canvis que s'han de fer, però clar, això no... La desestacionalització no s'aconsegueix només parlant-la, perquè l'únic lloc que podem parlar que hi ha desestacionalització és Barcelona, perquè a Barcelona sempre hi ha mateixa ocupació. Correcte. Al territori no, però la gent va bé expressament a Barcelona. Clar, això és el que hem d'aconseguir, desestacionalitzar tot el territori, i això és molt complicat. Daniel Braser, secretari general de la Federació Intercomarcal d'Hostaleria, Restauració i Turisme de les Terres de l'Ebre. Com sempre et dic, i és veritat, moltíssimes gràcies per aportar-nos el vostre coneixement a l'Aldia Terres de l'Ebre, informar-nos de tot, i crec que ja serà l'última vegada que tindrem l'oportunitat de xerrar fins al setembre, perquè la setmana que ve ja acabem temporada, però com sempre molt agraïda. Doncs que descanseu molt i agafeu forces i que tingueu un bon estiu. Moltes gràcies com sempre. Igualment. Gràcies, Diana.